Avui he vingut aquí a mesurar el termòmetre dels ocells, com els tenim, com ara som a l'hivern. És una època que els ocells n'arriben de terres nòrdiques a arrecerar-se del fred i sobretot fugint de la neu i el glaç a menjar aquí. I és una època que bull d'espècies que passen l'hivern entre nosaltres, no? Tot això s'emmarca i és gràcies a un treball que vam fer fa 4 o 5 anys, on vam mirar tota la fauna alada d'aquest jardí botànic tan bonic i vam fer un inventari de tots els ocells, desglossats entre els ocells que hi fan niu, els que venen a l'hivern o els que són de pas. D'aquí em va sortir un altre treball de dir què pot fer Mare Murtra, què podem fer des de Mare Murtra perquè hi hagi més ocells, tant perquè fomentar la biodiversitat com perquè aquests ocells esdevinguin el que s'anomena ara fauna auxiliar, o ocells, els insectívors, mallarengues, pit-rojos, cotxes fumades, que esdevenen un ajut, són d'ajut important com el combat de plagues. Avui, però, he vingut a fer un transecte, en definitiva caminar, i anar anotant tots i cadascun dels ocells que sento o veig, i això, fet any rere any, el que ens ajuda a saber és com van canviant les poblacions dels ocells més comuns. Tenim més tudons ara que fa 4 anys, en tenim menys, hi ha més pit-rojos ara que fa 4 anys, o ara més, menys, iguals, els mateixos. Aquestes mesures que vam començar a fer de posar caixes niu i menjadores tenen algun efecte ja? Tenen èxit? Són fèrtils? Doncs avui, per exemple, ja he vist alguns ocellets menjant en menjadores, mallarengues, i per primer cop una garsa també dintre de la menjadora, i encara no és l'època, però d'aquí poc, d'aquí un parell de mesos, les mallarengues i altres ocells insectívors començaran a retornar a casa seva aquests àtics que els hi hem posat, que són les caixes niu, començaran a farcir-les de molsa, pinassa, fullaraca i el seu cicle reproductor. I d'aquí uns mesos també veurem de totes les caixes niu posades, quantes han estat ocupades i, finalment, per quines espècies estan ocupades. Té diversos, jo diria que 3, no? El primer, evitar que quedin farcides d'any rere any de molsa i la nova mallarenga que vulgui entrar allà al niu no hi càpiga, no? Literalment, físicament. Un altre, de profilaxi o sanitària, no? No deixa d'haver-hi bacteris, paràsits, alguns moren, d'altres no, i així també neteges la caixa niu i la deixes ben higienitzada. I un tercer, científic i pedagògic. Tot obrint la caixa niu, podem saber, a través de les esclòvies dels ous o de les plomes, si no ho hem sabut abans, quina espècie ha ocupat i ha fet niu allà, no? Ha estat casa seu. Una altra, molt maca, sabent quins materials construeix el niu i en quina proporció. De molses, sobretot, pinassa, fullaraca, herba, llana, pèl de conill, material tèxtil sintètic, tot això a veure. Però encara hi ha una altra última derivada a tot plegat, que és que a través de l'anàlisi de les molses, identificar les espècies i escatir d'on venen aquestes molses, o, si ningú ha fet, que pot ser que ha estat poc estudiar les molses, cap inventari, podem saber amb espècies molt territorials que aquestes molses viuen a Mare Murtra o a l'entorn més immediat.